Nosaltres tres ens trobem a l'últim curs, l'última etapa de la carrera d'arquitectura, fent el projecte final de carrera. Llavors, tot sovint, treballem els tres junts en el mateix espai i a partir del mail de l'UDG vam veure la possibilitat de presentar-nos en aquest concurs, que consistia en una proposta per a un pati de temps de flors d'aquí al rectorat. Una de les coses que per part de la universitat es demanaven era que el pati havia d'estar dedicat al centenar del naixement del poeta Joan Vinyoli, que és el concepte de ploma com el concepte d'escriptura i un traç de flors bastant, diguéssim, podríem dir dramàtic o bastant fort visualment, amb un color vermell que es transforma, diguéssim, com un traç creat per la ploma que representa o vol representar les idees de Vinyoli, de la poesia en general, fetes, diguéssim, transportades a la natura a través d'un traç de flors. És una floració espessa i amb un color fort que, com per intentar transmetre aquesta força de la poesia i de l'escriptura i de les idees i les vivències del poeta. La veritat és que estem molt contents d'haver pogut participar en Temps de Flors a Girona, sobretot per l'afluència de gent i lo interessant que és aquesta iniciativa de la ciutat. Creiem que també ens ha ajudat bastant en el sentit de poder fer un projecte construït, de poder sortir de la classe, de poder sortir d'una arquitectura més teòrica sobre paper, i crec que aquesta proposta, o que el fet de participar en aquests concursos a més petita escala, doncs ens ajudarà per promocionar-nos i també per provar-nos a nosaltres mateixos a l'hora del que he comentat, de sortir de la classe i de començar a endinsar-nos mica en mica al món laboral.